Bon dia a tothom, bona dia de Sant Jordi. Eh, soc l'Anna de la Calle i el propassat 18 d'abril havia de fer la presentació de la meva última novel·la a la Biblioteca Tecla Sala d'Hospitalet, però òbviament no va ser possible. Per tant, eh, en aquest dia jo no em volia estar de fer algun suggeriment de lectura, eh, que pogués eh, fructifar per aquells que, que us sembli oportú. Val? En primer lloc, us volia recomanar una lectura d'una novel·la que es diu El dolor de Margarit Duras, que està enmarcada a la Segona Guerra Mundial i que és una novel·la autobiogràfica de l'autora, molt crua, molt dura, però que crec que també ens pot ajudar a veure que això que estem vivint eh, pot ser encara eh, pitjor en moltes ocasions i per tant que la nostra situació és dura, no és fàcil de portar, però hi han hagut i segurament hi han en aquest moment en altres llocs situacions molt més dures que la nostra. En segon lloc, per a aquells que vulgueu una lectura menys ponient, eh, hi ha un llibre que es diu, perquè veieu a la portada, La luna sempre sangra por su lado oscuro, de Ángel López del Castillo, de cèlebre editorial, que és una novel·la de suspense, d'intriga, però en la qual es treballa molt, els personatges es perfilen molt, respecte psicològic dels personatges i crec que és una gran lectura per a aquells que vulgueu eh, una novel·la que serveixi una mica més de desconexió del que és la, el patiment actual. En qualsevol cas, eh, que passeu una bona diada de Sant Jordi, el millor possible. Eh, ens trobem en una altra ocasió. Gràcies i una abraçada molt forta a tothom.